mi m'agrada llegir. A mi m'agrada llegir. A mi m'agrada llegir. A nosaltres ens agrada llegir. El racó del lector, un podcast sobre lectura. Back and forth along this road, all these stops we just go by, to the faces that we know, to the faces that we hide. Yeah, we walk as if we're towed, not a single head held high, to the ones we've come to know, to the ones we'll lose in time. You give me yours, I give you mine. You never wanted, you never wanted. I gave you yours, now give me mine. I never wanted it all. Benvinguts a El racó del lector, un podcast sobre lectura. Ens trobem en la biblioteca del Col·legi Educació Infantil i Primària 9 d'Octubre d'Alcàsser i en aquest programa ens acompanyen Ana Martos Guardiola, Bator Laye Sene i Laia Rosselló Martínez de la classe de quart B. Benvingudes a les tres, com esteu? Molt bé, molt bé. Ana, com estàs? Bé, Sí? ¿Y tú, Bator, cómo estás? també. Laia, ¿cómo estás? Igual. Igual de bé? Sí. Molt bé, m'alegre molt. Mireu, la primera pregunta que faig als convidats que venen així, o les convidades, és: us agrada llegir? Sí, m'encanta. Però és que a mi no m'agraden els de classe perquè jo m'avorrisc. Vale. Ana, t'agrada llegir? Sí. Per què? Perquè és com si t'entrares en un altre món, o sigui, és com si tu t'entres en el personatge. I és com si visqueres tu la història. Sí. Ajá. A mi m'obri la ment. Sí? A mi el mateix que ells dos. Molt bé. A tu t'agrada llegir perquè t'obri la ment, Bator? I també perquè fan coses divertides i m'agrada. I a tu, Laia, t'agrada llegir? Sí, m'encanta. És una de les coses que més m'agrada del món. Per què? Pues per lo mateix que han dit ells dos, perquè és com que jo sobretot llisc per la nit i quan llisc és com si entrara a un món diferent i me passara l'aventura que està passant en aquest llibre. I després, quan acabe de llegir, pues, per exemple, ensomnio en aquest llibre i com si seguira estant allà dins. Ana, quins llibres són els que més t'agraden llegir? De quins tipus? D'aventura. D'aventura. I normalment, en quin moment del dia t'agrada llegir més? Per la vesprada. Molt bé. Bator, quins llibres són els que t'agraden a tu? Els d'història. D'història? Molt bé. I quan llegeixes? En quin moment del dia? Pues a vegades per la nit, abans de dormir, també m'agradaria llegir quan... Bueno, per la vesprada també. I també quan estic en classe. I tu, Laia, quins Pues, llibres són els que t'agraden? A mi m'agraden els de misteri, bueno, a mi m'agraden els que siguen... Els que tinguen aventures divertides i tot això m'agraden tots. I has dit que t'agrada llegir per la nit? Per la nit i pel matí quan arribem a classe. Molt bé. Molt bé. Com saben els nostres oients, Ana, Bator i Laia han vingut a presentar-nos uns llibres que han llegit. Anem a començar per Anna. Anna, quin llibre vens a recomanar?
Es una colecció que se diu El diario de Nikki y este se diu Cuando no eres la reina de la fiesta precisamente. És una col·lecció. Quants llibres té aquesta col·lecció? Pues sobre 15 o... Ah, molt bé. Laia vol dir alguna coseta. Que té 17. Com Vol 17. I este quin és? Quin número? Este és el 2. El segon. Molt Jo bé. els tinc quasi tots. Ah, molt bé, molt bé. I conta'ns, qui és la protagonista de la història? Nick. Nikki. I com és Nikki? Nikki pues que li passen moltes coses molt estranyes i ella és pues feliç. No? Molt bé. I a part de Nikki apareixen altres personatges? Sí, els personatges principals són Nikki, Chloe, Zoe i Mackenzie. I també apareixen Brandon, Brianna, la mare, el pare... Molt bé. Anem a passar al llibre de Bator. Bator, quin llibre ens recomanes? Els esquirols bombers. Ah. I suposo que els protagonistes són Pinyet. esquirols. Ah. Pinyet, la seva mare i els esquirols. Ah, molt bé. És que no n'hi ha tants personatges perquè no fiquen el nom i sols posen a Pinyet, sa mare i els demés, no fiquen els noms. I com és el personatge principal? Com és Pinyet? Pinyet, pues... travesset. Que perquè a vegades se puja molt alt dels arbres, sa mare diu que no, però no li fa cas. I sa mare cada vegada li diu més coses, pues com a mi, ma mare també me diu coses que no tinc que fer i ho faig. I pues Pinyet no li fa cas i fa el que li dona la gana a la seva abuela. Ah, molt bé. Laia, quin llibre ens recomanes avui? Otolina i la gata groga. Ah, i qui és la protagonista? Suposo que serà... Otolina. Otolina. Bueno, i el seu company, el seu amic, el senyor Menor. I qui és Otolina? Otolina és una xiqueta que és molt aventurera i li agrada molt fer aventures, resoldre misteris i tot això. Molt bé. Anna, podries fer un xicotet resum de la teva història? Sí, Nikki és una adolescent que té una festa a la que li conviden i passen moltes coses estranyes. I conta, de totes aquestes coses estranyes, quina és la que més t'ha agradat? La que més m'ha agradat és que se caga la font de xocolata. Ah. I què estava fent per caure? Pues, a veure, no se cau ella, sinó que se cauen uns altres dos xiquetes que hi havia uns senyors que volien entrevistar-les a una xiqueta i ella se cau, i ells dos se cauen a la font. Molt bé. Bator, fes un xicotet resum de la història del llibre. Pues, com ja t'he dit, primer comença Pinyet en un arbre menjant. Després sa mare li crida 3 vegades, com és de 3. Pinyet no li fa cas. I quan sa mare li explica que té que baixar perquè ja és hora, ell no li fa cas, Pinyet no li fa cas a sa mare. Entonces, de repente, en una part, el bosc està incendiat, per jo que sé què, però no me'n recordo ja. Després, tots ajuden, que eixa és la part que m'agrada, tots ajuden a Pinyet i tenen que escapar on no n'hi ha foc.
salven com se diu? Bosc. El bosc, però Pinyet no li fa cas entregar a sa mare. Després li fa cas a sa mare, perquè ja ves què passa quan no li fa cas a sa mare. És com si tot anara a per ell, perquè primer no li fa cas a sa mare i després n'hi ha foc. Pues ja després li va fer cas a sa mare i tot va ser un final feliç. Molt bé, has contat tot el llibre, pràcticament. Un poc de resum, però tot el llibre. Molt bé. I de totes les coses que li passen a Pinyet, quina és la que més t'ha agradat? De totes les coses que li passen a Pinyet, quan no li fa cas a sa mare, perquè és quasi com jo. Molt bé. I Laia, el teu llibre, Otolina i la gata groga, conta's un poc de què va aquesta història. A veure, la història va de que han hagut un munt de robatoris i han desaparegut 4 gossos. I l'Otolina i el seu company, el senyor Munou, volen dissenyar un pla per a resoldre què està passant. I és molt divertit, fa moltes aventures i n'hi ha més llibres en la col·lecció i tots són divertits perquè estem tots i tots en els llibres. I sí, són molt divertits. I dius que és una col·lecció també. Quants llibres té la col·lecció? Més o menys, si no 4 o 5. Has llegit tots? Sí, els tinc tots en ma casa. Molt bé, molt bé. Molt bé. Anna, de tots els personatges que apareixen ahí en la història, quin és el que més t'ha agradat? Nikki, la protagonista. Per què? Perquè viu moltes aventures. O sigui, és molt aventurera. I a tu, Bato? La mare de Pinyet. Per què? Pues a mi m'agrada quan li diu les coses a Pinyet i pareix que és de bona forma i pues fa el més possible per a que el seu fill o sigui, a Pinyet no li passa coses males i per això la mare de Pinyet és com una sensació. I a tu, Laia? Otolina. Per què? Perquè és el personatge que més m'ha agradat, perquè damunt de que és la protagonista és molt divertida i m'agrada molt el seu estil. Molt bé, perfecte. Mireu, anem a fer una xicoteta pausa, val? I de seguida tornem amb les nostres convidades. He viatjat amb tren, he pujat a l'Everest, m'he revolcat per terra amb les telles, m'he clavat dins d'un espill i ha eixit un mag d'un cetrí. Amb la carmesina i el cavaller tirant a una illa deserta hem desembarcat. Robinson Crusoe ens ha dit: aneu amb compte, que ve Moby Dick. A lloms d'un gegant els estels s'he acariciat, he pegat la volta al món i a casa he tornat. Que bé ho he passat. Els llibres obrin les portes de la imaginació, conten històries plenes d'emoció. Els llibres donen vida, plaer i llibertat. Si llitges tindràs més vides que un gat. Descobrim tresors, trobarem secrets, ens enamorem. Un llibre llegirem. Els llibres són cultura que entre molta gent els fan.
respecteu-los, tingueu cura i no s'acabaran. Els llibres ens ajuden a viure i respirar, autors i llibreters hem de cuidar. No els fotocopieu, no els pirategeu, per internet no se'ls passeu, perquè si no, el llibre el mateu. Estem així una altra vegada a la biblioteca del Col·legi d'Educació Infantil i Primària 9 d'Octubre d'Alcàsser amb Ana Martos Guardiola, Laia Rosselló Martínez i Bator Laie Sene de la classe de quart B, que han vingut a recomanar-nos uns llibres, El diario de Nikki, Cuando no eres la fiesta de la reina de la fiesta precisamente, Els esquirols bombers i Otolina i la gata groga. Contem una coseta. Normalment, de totes les històries, o les històries ensenyen alguna coseta, ensenyen alguna cosa, val? Ana, què has après tu d'aquesta història que he llegit? Que si te pasa algo, que no te rendisques, o sea, que seguisques. No ens hem de rendir, hem d'anar fins a aconseguir allò que volem. Bator, has après tu alguna coseta del... Jo l'ajuda. Quan necessites ajuda, perquè tu soles, pot ser que puguis fer coses, però tu soles a vegades, no és que tot siga meravellós per a que tu el facis tot, perquè també necessites ajuda. Molt bé. I Laia, què t'ha ensenyat a tu? Jo he après que n'hi ha que dir les coses, el que vols a la gent, perquè en este llibre n'hi ha una gata que furta coses. Entonces, yo he aprendido que n'hi ha que dir les coses a la gent, el que vols per a ficar-te d'acord amb l'altra persona i que tot estiga bé sense furtar coses. Molt bé. Mireu, una pregunta. A més d'aquests llibres que heu vingut a presentar, teniu en casa algun altre llibre que vulgueu llegir o que estigueu llegint? Ana, tu, quin? Jo tinc una col·lecció de llibres que se diu L'Agus i els monstres, que m'agrada molt, i el llibre que més m'agrada en concret és La cançó del pare. I quants llibres té aquesta col·lecció? No sé, 18. 18 o per ahí. I tu, Bator, tens en casa algun llibre per a llegir? Tirant lo blanc. Sí. Molt bé. El teníem l'any passat, que me'l vaig llegir tot, i també que és el mateix en el llibre que tinc, que m'agrada molt. Tirant lo blanc ha sigut un dels llibres que m'he pogut llegir sencer, de 100 pàgines, perquè jo de 100 pàgines sols o arribe a 59 o a 40 i algo. I pues m'agrada molt i ha sigut una de les històries que m'han encantat. I tu, Laia, tens algun llibre per casa per llegir? Sí, tinc un montón de Isadora Moon que me encanten, son súper chulos y son de fantasía y van de una chiqueta que es mitad fada, mitad vampir. Crec recordar que així en el programa alguna vegada han parlat d'algun llibre d'Isadora Moon. Sí. I en classe esteu llegint algun llibre? Sí, yo sí. Quin? Yo me estoy leyendo uno de esta colección que es el número 4, que va sobre patinaje sobre gel y me agrada mucho.
I quan llegiu en classe? Pel matí, Pel matí. quan arribem. Quan arribeu teniu... Tenim mitja hora. Mitja hora per a llegir el llibre que vulgueu? Sí. Primer podem parlar, podem caminar i després, quan s'acaba el temps, tenim que llegir un llibre i després, quan vinguen tots, ja comencem la classe. Molt bé. I tu quin llibre estàs llegint, Mato? Jo havia llegit altre que no sé com se diu i també he agarrat una de ma casa que se diu Peter Pan. Ah, Peter Pan, molt bé. Mira, tenim així el... Jo vaig veure que quan ho van fer Sara i Lina, crec que eren, crec que Lina portava el Peter Pan. Sí, va portar el de Peter Pan. Sí. I tu quin llibre estàs llegint en classe? Jo estic llegint uno que és de la biblioteca d'Alcácer que se diu Diari de Cereza. I de què El va? zoo petrificado. De què va aquest llibre? A veure, jo vaig fer les presentacions perquè el vaig agafar ahir. Entonces encara no he llegit molt, però m'està agradant. I després, vosaltres llegiu al principi de la classe i després teniu una sessió de tertúlia, Sí. pot ser? Quin llibre esteu llegint allà? Don Quijote. Ah. Volies dir alguna cosa? Sí, Don Quijote. Ah. Jo vull dir una cosa. Digues. Si vols puc dir de què se trata. Molt bé. De què va Don Quijote? Jo crec que ningú ho sap. Pues n'hi ha alguns que sí. Sí, és un llibre molt conegut. Ningú ho sap, Ningú Jo crec que és el llibre Què? més famós del món. Sí. Ningú ho sap. Pues a vegades diuen Paraulotes? Sí. Don Quijote. però diuen que és recomanable per als xiquets, però jo crec que no, perquè com diuen paraulotes, A veure... va de perdona, ja, No. que va d'un home, que no sé com se diu ara. Don Quijote. No, Don Quijote no, antes de dir Don Quijote. Que sé. Tindria un altre nom abans. Sí, tenia un altre Però nom. jo no me'n recordo. Tenia un altre nom. Té dos cosines, crec. No. Bueno, passem d'això. Pues va de que llegia molt i com no dormia se va ficar loco. Entonces se va creure que tot el que ficava en el llibre era realitat. Entonces va tenir problemes mentals. I pues després va vendre quasi tota una part del seu poble, no, però del seu terreny i va viatjar amb el seu amic Sancho Panzas que li va salvar la vida perquè estava ahí en el sol tumbat no, però quasi com mort. Entonces comenzó una aventura que no vull dir-ho tot perquè si no se fica a mig rotllo. I és molt llarg. Sí, I no vas a- moltíssim. no Si vas es a- vas llegir te fastidia la història, per exemple. No fa falta contar-ho. La gent coneix més o menys la història, val? I bueno, pues, és un llibre llarg, qui s'anime a llegir-lo, doncs ànim, molts ànims. Nosaltres anem per una part molt mitja. Molt bé, conteu-me, us han agradat els llibres que heu llegit? Sí, Moltíssim. A tu t'ha agradat tant el llibre que has llegit? a mi sí, perquè és molt interessant i el recomano a la gent que li agrada llegir perquè és molt llarg. A mi me'l van regalar, De 300 i pico, potser. que me'l van donar, bueno, de xicoteta, que no me'n recorde. I me'm va agradar perquè des que el vaig llegir me vaig inspirar un muntó. I Laia, per què triares aquest llibre? Perquè és molt divertit, molt No, graciós. això és després de llegir-ho, però per què el triares? Per què digueres, vaig a llegir este? Perquè, a veure, és que a mi m'encanten els llibres de misteri. Entonces, este ja me'l vaig llegir fa temps
i, claro, també m'estic llegint des de la col·lecció i com van quasi de lo mateix, tots, pues vaig decidir, com estic llegint l'últim de la col·lecció, vaig a portar el primer al recolector perquè m'han encantat tots i així no els recomanaré a la gent. Molt bé. Doncs... Mireu, anem a fer una coseta. Per acabar, m'agradaria que mirant a càmera recomanareu el llibre als nostres oients, val? I per què penseu, els conteu per què penseu que els agradarà el llibre. Val? Comences tu, Anna? Vale. Jo recomano aquest llibre perquè m'agrada molt, és molt graciós i ja està. I ja està. Molt bé. Creus que els agradarà el llibre? Sí. Bato? Jo sé exactament que els va agradar. Molt bé. Doncs digue-ho a ells. Que jo sé que us va agradar, perquè qui vulgui ser com Pinyet, o no, Pinyet no de ser travieso, això no, qui vulgui ser com un supersalvador, pues que este va de salvar tot i el recomane perquè m'ha agradat un muntó i pot ser que a tots li agrade. No sé on ho fiquen per a comprar, però varen fer la primera edició i la segona. Molt bé. I Laia, recomanes el llibre als oients? Sí, perquè és molt divertit, és molt graciós i té un munt de dibuixos i a mi m'encanta... M'encanten els dibuixos i que sí. El recomanes? Sí. Molt bé. Doncs... Anna Martos Guardiola, Bator Laia Sene i Laia Rosselló Martínez, moltíssimes gràcies per haver vingut així al racó del lector. De res. I als nostres oients, fins un altre episodi. Val? Adeu. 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 Back and forth along this road, all these stops we just go by, to the faces that we know, to the faces that